La Fundació Bromera va impulsar la campanya Clubs de Lectura entre línies amb l'objectiu d'oferir formació, assessorament i recursos als coordinadors i coordinadores dels clubs de lectura. Per això va crear l'espai web clubdelecturaenvalencià.org, on trobaràs tota la informació de la campanya, així com un conjunt de recursos digitals que pots descarregar i utilitzar directament a les reunions dels clubs de lectura. En primer lloc, hi pots trobar els materials que la Fundació Bromera ha repartit en les diferents jornades formatives que ha organitzat i que forma part del que s'anomena lot de coordinació. Aquest està format per un punt de llibre, un cartell amb les normes dels clubs, un diari de lectura, fitxes de lectura, un formulari d'inscripció, un identificador, un senyal i un qüestionari d'avaluació. També pots descarregar articles sobre diferents temes relacionats amb els clubs de lectura d'adults o els clubs infantils i juvenils. La Fundació Bromera també ofereix formació i activitats per als clubs de lectura, com les trobades entre línies i el seminari entre línies. Els programes es poden consultar també en la web. Les trobades entre línies són un cicle d'encontres digitals amb escriptors i escriptores que tenen lloc en directe i de forma simultània al canal de YouTube i a la pàgina de Facebook de la Fundació Bromera. Les trobades són gratuïtes i estan adreçades tant als clubs de lectura com al públic general. El seminari entre línies està format per sessions de formació en línia impartides per professionals vinculats al món del llibre. El curs està adreçat als coordinadors i coordinadores dels clubs de lectura, així com a docents, gestors culturals i personal de biblioteques i llibreries. Recorda que pots emplenar la butlleta d'inscripció de la web per a registrar el teu club de lectura. Si ho fas, rebràs informació sobre les activitats que organitza la Fundació Bromera, així com formació, assessorament i materials didàctics de forma gratuïta.